farem l'ordre de, eh, de, dreta, de dreta a esquerra o d'esquerra a dreta, segons com ho veieu. I arrencaré jo parlant de, dels països eh, catalans, la part que ens toca, que és, a, que és Catalunya, el, el, Principat. I més enllà de donar multitud de dades o multitud d'anècdotes del que significa la metastasi de la corrupció en la darrera dècada o en les darreres dues dècades eh, a casa nostra, que segurament seria quedar-nos amb l'anècdota, la, i sí que és veritat que voldríem anar una mica més enllà i, i entendre o comprendre o atendre què hi ha darrere de tot i quin escenari polític, cultural i socioeconòmic eh, queda. I és veritat que com a, com a màxima, per després desplegar-la argumentativament, sempre hem dit que per nosaltres la corrupció no era del sistema, sinó que havíem arribat a un moment en què era el sistema mateix, en què era la forma eh, de gestió de l'economia món. No? Venim d'un cicle viscut, on la cartografia i la radiografia ens desvetlla d'una rutina que estava vinculada com a mínim a, a tres fets, no? a l'especulació immobiliària, a aquesta febre de l'or, al casino urbanístic, a l'orgia financera vinculada a l'especulació amb el dret fonamental eh, a l'habitatge, on hi havia òbviament i l'especulació sobre el sol, aquest litoral dels països catalans devastat eh, pel tsunami urbanitzador. És veritat que en aquesta lògica anirem molt, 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 molt ràpid, molt conceptualment, i i jugava un paper al segon especulador eren els ajuntaments, els propis municipis, i aquesta era la primera dinàmica que coneixem, no? la vinculada a la febre de l'hora especulativa. La segona, eh, que és òbvia i que a casa nostra, en el cas de Catalunya, té bastanta incidència, és la de finançament il·legal dels partits eh, polítics, des d'aquell primer filesa de principis dels 90 fins aquest mateix any, eh, l'absolució eh, pactada, per dir-ho així, eh, o el càstig eh, no complert del cas Pallarols respecte a la Unió Democràtica de Catalunya i finalment també els vincles amb, amb els ressorts del que podia ser l'economia criminal o el delicte eh, globalitzat. Aquí podríem entrar en temes que a la taula següent ja tenim eh, en Xavier Vinader que ens podrà parlar molt més, però sí que és veritat que vincular el proxenetisme al negoci del sexe mercantilitzat o el tràfic de drogues i les portes giratòries amb el món policial i judicial també ens hauria de suposar unes altres eh, jornades. Jo ho deixaré en dos casos diferents al llarg del temps. Eh, un és el cas Ucifa, que coneixeu, eh, que és els màxims responsables de la lluita antidroga a l'estat espanyol, també amb terminals els països catalans doncs, van ser eh, imputats en, el major, no? eh, en, en, la major articulació de la xarxa que operava a la costa de la Mediterrània per introducció eh, de droga i eren els màxims comandaments de la Guàrdia Civil. Ara fa 11 anys, perdó, 11 anys, no, 7 anys, a Sant Carles de la Ràpita, el número 2 d'Inxau el tinent coronel eh, Màximo Blanco, va ser enxampat desembarcant 5.000 tones de, de heixís, nosaltres vam intentar eh, esbrinar què havia sigut d'ell. Ens va costar moltíssim saber on estava la causa judicial. Eh, va estar un mes a la presó militar del Calameco i la última notícia que vam tenir d'ell i agida al boletín oficial de l'Estat és que l'havien ascendit a coronel. Eh, mai ha trepitjat eh, una presó, però és veritat que en, aquestes, en aquesta triada d'especulació immobiliària, finançament legal dels partits polítics i economia criminal era la primera radiografia que volíem fer. Aquests són els tres elements, eh, que coneixem. No? Després hi ha ja, eh, la crònica sinistra, perversa, si voleu, entre la inèrcia i la inòpia, i que a vegades sembla hi ha escenes determinades escenes de casa nostra que semblen extretes d'una novel·la d'una novel·la negra. Si ens posem en el maig del 2011, eh, i és l'única incursió que faré en, en el País Valencià i en les Illes Balears, el mapa era el següent. Quan ens anàvem a les municipals del 2011, diuen si que el està gravant. què més? <síntic> si jo, vale. Ja, para pujo la veu, que tinc problemes sempre de veu. Eh, això, el mapa era 2011, al 2011, el president de la Generalitat Valenciana imputat per corrupció i els Balears, el president del govern imputat per corrupció, va evitar la presó perquè una cosa que es deia Bancaja, que després va ser Bànquia, que presidia Rodrigo Rato, li va pagar la fiança de 3 milions. Els tres presidents de les diputacions provincials dels Països Valencians estaven imputats per corrupció i a casa nostra, com sabeu, esclatava allò que és la base de la corrupció, no? que és el cas Pretoria, que és la base sociovergent, aquells que han tingut poder municipal a l'àrea metropolitana i han decidit els grans projectes econòmics eh, a casa nostra. Quan dic a la novel·la negra es podien dir moltíssimes coses eh, ja per fer, però som un país que en els últims quatre anys ha tingut estranys robatoris eh, en seus públiques eh, de matinada. No? Eh, tres robatoris de nit i un robatori a plena llum del dia. Ja que estem a Sabadell i no és, i no és causal que estiguem, i no és casual que estiguem a Sabadell, és, és causal, sabeu que també la seu d'un partit polític que era iniciativa, li van robar els ordinadors que contenien informació eh, sensible respecte a, allò que posteriorment ha esclatat. La persona que vindrà després a la taula, que és la Itziar González, és regidora de Ciutat Vella, que va fer front a una de les dinàmiques especulatives en relació els funcionaris corruptes eh, per donar llicències, també sabeu que a més, de, a més de la de mort li van entrar a casa seva, li van robar els dispositius eh, mòbils de Portell quan era eh, regidora de, de Ciutat Vella. I en el famós cas, en el país del 3%, que recordareu que després vam saber que no era el 3%, era una mica més, eh, quan la Fiscalia va obrir causa eh, per que s'anomena Casa Dixa, el mateix dia que Fiscalia eh, determinava i feia públic que hi havia causa per a aquelles comissions eh, irregulars, eh, tres dies després, el 24 de desembre, eh, misteriosament desapareixien totes les targes, tots els USBs i tots els discurs de la seu de DICSA, que és una institució pública. Hi ha un robatori encara eh, més a plena llum del dia i més escandalós, que és que sabeu que el cas Palau va esclatar un juliol, eh, Justícia de classe i classista, el senyor Millet i Montull no van declarar fins a l'octubre i a finals de juliol vam veure aquella imatge no? de com tots dos marxaven del Palau a les 12 del migdia enduent-se tota la informació. Al costat d'això també, si hi ha la radiografia, ha d'haver-hi també el cronograma. No? Hi ha una tesi perversa i, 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 i falsa, i falsejada permanentment, que és la del cas Aïllat, la, de la, la de la poma podrida, i si una agafa des del cas Filesa, que són els primers casos de corrupció, o el declivi del govern de Felipe González, quan vam conèixer el cas Naseiro, aquelles converses d'Estic en política per forrar-me, i un va posant tots els casos, la veritat és que no és un casallet, és un cas continuat, fins i tot casos que hem oblidat. Ens hem rigut molt de Murdoch, quan ens hem escandalitzat molt amb el cas Murdoch a la Gran Bretanya, però aquí tenim el, el cas Godó, amb un personatge que es diu Miquel Lejarza, que també eh, es va pactar a l'Audiència Provincial amb el tot poderós eh, propietari de la Vanguardia i que va suposar també una porta oberta a la impunitat. Podíem fer tota la llista, eh, no és la nostra intenció, Pallarols, ITV, Treball, eh, Turisme, eh, Mercuri, Pretòria, Palau, i, i no acabaríem, però sí que és veritat eh, que en el fons també Eh, hi ha dues reflexions necessàries. No? Una és que quines són els impactes, les ferides i les seqüeles que ens deixa la corrupció. Econòmicament hi ha un informe eh, de Gran Canària, de la Universitat de Gran Canària, el, el més recent, eh, n'hi ha dos eh, en els últims 12 mesos, un que valora que el cost de la corrupció en el darrer cicle ha tingut un cost públic de pèrdua de recursos públics de 40.000 milions d'euros, que es diu ràpid, i l'altre que diu que els 15 eh, primers casos de corrupció a l'estat espanyol tenen un valor, una pèrdua patrimonial pública del bé comú de 7.000 eh, milions eh, d'euros. Eh, l'altre és el social, no? I, i aquí per una banda eh, quins efectes genera la corrupció, o la, o la, normalització de la corrupció en termes de minimització, de banalització, de justificació i fins i tot a vegades de ridiculització. No? I l'altre que segurament és el més preocupant o, o el més inquietant és quin pòsit eh, deixa en l'àmbit d'una cultura política no compartida. No? O sigui, Quina quin és la seqüela profunda que deixa en, una, en, una, una, en un escenari de submissió, per dir-ho així, de resignació eh, davant, davant la corrupció. L'altre és que en el fons, eh, això també, eh, els orígens del totalitarisme, Hannah Arendt ho explicava perfectament, eh, que les èlits, eh, quan s'encarreguen de vigilar i de castigar, sempre blinden les èlits, precisament. El càstig sempre és pels altres i no per ells que detenten i exerceixen eh, el poder. Això és particularment cruel i, i pervers, Eh, des d'un punt de vista de desigualtat, desigualtat, el poder al final és una relació i per tant la desigualtat òbvia que hi ha a l'hora de, de castigar, anem a dir-ho així, malgrat que nosaltres estem molt lluny de, la, de qualsevol cultura punitiva. No? Però és veritat que mentre la corrupció és impune eh, i, i, i fa el que li plau i com li rota, doncs en 15 anys hem tingut 26 reformes del Codi Penal contra els sectors més empobrits i més vulnerats de la nostra eh, societat. No? que nosaltres també ho hem dit moltes vegades i hem insistit moltíssim en l'actual context i en l'actual moment, és que pitjor que la, que la corrupció, avui, pitjor que la corrupció és la impunitat de la corrupció, que és el, és el cicle real efectiu que està vivint eh, la corrupció. Eh, un pot pensar en el que s'hi senda, o, no? per dir aquesta estratègia de la dilació, però deixeu-me que ho digui així, no? hi, ha, hi ha quatre vies catalanes a la, a la impunitat efectiva eh, de la corrupció. No? Una, òbviament, és la no investigació. Tot allò que mai sabrem i que no, i no s'ha investigat. No? L'altra és una estratègia planificada des de despatxos de luxe, alguns dels quals eh, de gran renom, d'advocats tipus quatre cases o, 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 Miquel Roca, eh, que saben perfectament planificar estratègies d'endarreriment, de dilació, d'entorpiment eh, de, la, de la investigació. Singular és el que s'hi senda, no? que va començar a principis dels 90 i que hem sapigut la resolució doncs aquest mateix any i a més finalment sabem que Unia Navarro no trepitjarà eh, la presó. I després també que se n'enriuen eh, definitivament, perquè mai recuperem allò malversat o allò eh, robat de la rosa, tots sabem, que va ser condemnat en el cas Kio eh, i Gran Tibidabo, però té el seu patrimoni 17.000 eh, milions d'euros, segons algunes fonts, doncs a, a, a Luxemburg. No? L'altre eh, element és el del pacte, i el cas Pallarols també és una via catalana a la impunitat, que s'ha donat moltíssimes vegades, mai compleixen no? eh, les, presor, les penes que li han estat eh, imposades i l'última, maldestrament, 200 càrrecs públics indultats en els darrers 10 anys s'indulten mútuament entre ells, els del PP indulten el PSOE i el PSOE indulta eh, els del PP 200 càrrecs condemnats han fet per corrupció o malversació de cabals públics que han estat indultats els darrers, els darrers anys. Començo a, a acabar, a un sempre li donat la sensació que hem canviat de cicle, certament, i que de la corrupció Fet al marge del sistema, aquesta corrupció s'ha anat legalitzant com si no entendre les SICAPs. No? Un pot fer frau fiscal o al·lusió fiscal i marxar a un paradís fiscal, però també pot fer frau fiscal legalitzat, cotitzant només a un 1%, o com entendre si no, que aquells interessos privats econòmics que es volen fer passar per interessos públics i que abans operaven des de l'opacitat, des de la foscor, avui veiem com estan legalitzats, per exemple, en el cas de Barcelona Wall, no? que es legisla ad hoc i específicament eh, a favor d'uns interessos eh, multinacionals. En aquest context eh, i ara sí que ja que volia donar la paraula al Xavi, un podia parlar de moltes, de moltes anècdotes. No? Eh, també de qui, qui, qui el poder. No? Quan amb el Quim i amb la Isabel ja vam, vam, arribar al, al Parlament, ens van donar aquella declaració de propietat de béns públics, que sempre riem, m'ha explicat altres vegades, que et deien eh, eh, domicili de la primera casa, i diu cap, domicili de la segona casa, i diu cap, domicili de la tercera casa, i diu, cap, eh, primer cotxe, eh, cap, segon cotxe, cap, eh, fons d'inversió, fons de capital, eh, no? eh, cap, eh, embarcacions, i cap, no? <laughs> no, no tenim embarcacions. Eh, i res, Aleshores, sí que és veritat que quan vam entrar al Parlament no, ja està l'escoda perquè igual em mata, no diré qui ni quin organisme, però és veritat que fins i tot l'opacitat dels calés que rebem, a nosaltres ens costa a vegades entendre què és el que estem rebent. No? I un dia a un dels quatre espais que poden fiscalitzar això a la Generalitat, vam anar a preguntar i vam dir, ens podeu explicar què és això i què hem de fer amb això i com ho hem de justificar? I el senyor que estava a l'altra banda del mostrador, institució pública, va dir, això no t'ho explico aquí, i va sortir fora, fora al carrer, i va dir, feu el que vulgueu perquè aquí ningú justifica res. No? I això encara estem parlant del, 2000, del 2013. No? I l'altra, com tots sabeu, és eh, quina és la teoria de la humertà i del silenci que les pròpies èlits mantenen, mantenen entre, entre ells. No? En això la Comissió de Caixes ha sigut també una forma de quin és l'argumentari de la impunitat. No? Ha sigut el del davant, ha sigut el del darrere, Narcís Serra, més sincer dient, no busqueu responsables perquè, perquè, perquè no n'hi ha, però més que del cicle passat, i jo crec que el problema de la corrupció, a part que és la impunitat de la corrupció, avui és les especulacions que vindran i que ja, i que ja detectem. No? Una nova subhasta d'Eurovegas, o per dir-ho com deia aquest matí en Santiago Albarrico, eh, quina és la nova crematística que enfrontem com a societat i com a classes populars. Els fons voltors, tenim més de 100 fons voltors eh, a l'estat espanyol eh, que ja planolen per sobre del patrimoni públic, per sobre del deute, per sobre de, de, de serveis universals com la sanitat, eh, per tot el que està en una societat profundament en crisi, intentar comprar barat. Són fons pacients, fons que esperen a 10 anys a fer negoci i segurament allà també trobarem dinàmiques no només de portes giratòries, sinó òbviament de deteriorament i de degradació de, de, de l'interès públic. L'altre són els processos de privatització també, no? que, que dona peu a, a haver d'obrir llum i taquígrafs sobre aquests tres, tres, tres fets. I l'altre és també la lògica especulativa del capitalisme senil, quins, quines són les futures bombolles que anuncien que poden esclatar, no? que són les, de, les del deute i els seus intermediaris, les del mercat de futur, que són les pensions, aquests eh, fons de pensions eh, privats, que també pot arribar a ser una bombolla, i òbviament la, de, la dels serveis eh, públics eh, universals el capitalisme eh, de casino ha convertit l'Europa del Sud, segurament els governs de l'Europa del Sud, en una gestoria, amb una mena de capitalisme notaria, i no és Eh, d'estranyar-nos que des de l'experiència col·lectiva acumulada des de l'ESCUP doncs, sapiguem que a cada departament sempre ens trobem el mateix govern. El govern no és aquell consell que reuneix cada dilluns a la plaça Sant Jaume, sinó que són les big fours, que són eh, quatre consultores, que són Deloitte, Pricewaterhouse, Ernest Young i KPMG, que fan tots els programes econòmics i que són els que estan definint els pressupostos de la, de la Generalitat ara sortim de la trobada amb, amb l'adjunt del síndic de Greuges i segurament una de les, de les conclusions és que òbviament tot aquest panorama sinistre bé, eh, confiar-ho a un canvi, a una única llei de transparència, que fent la conclusió diríem que fem tard, fem poc i fem fum, doncs eh, s'aparenta complicat. Hi ha altres alternatives, després espero que a la taula següent es puguin incidir sobre quin paper tenen les classes populars, el teixit associatiu, la cooperació comunitària, en fer-li eh, la vida impossible eh, a la corrupció. I jo crec que ja està. Deixem-ho anar, que encara estem en el país on una persona que ara l'estan jutjant, però que fa set anys passava per màxim prom de la cultura eh, catalana, va pontificar en un llibre que es deia l'Oasi, que no és un oasi, ja són aigües estancades i potents, i que es deia Fèlix Millet, i que va dir que en aquest país qui decidia eren 400 famílies i sempre eren les, les mateixes. I això és la lògica pura de l'1 contra el 99%. I en el negoci de l'1% és on s'explica cadascuna de les corrupcions i de les impunitats eh, d'aquest sistema cada cop més injust, més absurd i, i, més, i més desigual. I els hi passo la paraula als meus estimats companys, en Xavier i a la Marisa, que em sembla que en Xavier també sobretot eh, vol reforçar aquesta part, no com afecta, eh, quin és l'impacte real de la corrupció en la consciència col·lectiva, si això significa alguna cosa, i quins són els sistemes de convivència amb l'horror, per dir-ho en aquests termes, de, de, de la corrupció. Moltíssimes gràcies.